Hola, sóc Ariana Marquina i com sé que molts de vosaltres encara no sabeu què estudiar després de l'ESO, avui us porto un petit reportatge on coneixerem a una noia que està estudiant a França. Abans us parlaré una mica de les opcions que hi ha després de l'ESO. Hi ha dues opcions. Podem estudiar un batxillerat, com pot ser el científic-tecnològic, l'artístic, l'humanístic o el social. O bé podríem estudiar un cicle formatiu de grau mitjà. Hola. Hola Alicia, com estàs? Bé, passa. Vols prendre alguna cosa? Sí, gràcies. Et sembla si et faig unes preguntes ràpides? Sí, cap problema. ESO o batxillerat? Batxillerat. Artístic o social? Social. Estudiant el teu idioma o en un altre? En un altre. Explica'm una anècdota. Recordo que feia poc temps que havia arribat a França i vaig anar a una festa amb unes amigues. La veritat és que no estaven convidades i quan vam entrar vam dir que anaven de part de Maria i bé, va anar passant el temps i resulta que Maria va dir que no ens coneixia i allà ens vam fer fora. T'agrada la música? Sí, m'encanta. Tens un disc d'Ariana Grande? Sí, vols veure? Sí, sisplau. Mira. Millor assignatura del batxillerat? Filosofia. I pitjor? Matemàtiques. Quin vols veure? Swindler? Dies festius a Espanya o a París? A Espanya. Sí, gràcies. Per res. Creus que tu i els teus companys heu madurat des que vau deixar l'ESO? Sí. Vas estudiar molt per la selectivitat? La veritat és que no gaire. Quina assignatura et va costar més? Llatí. Vas suspendre alguna? Filosofia. Mantens el contacte amb els teus amics espanyols? No gaire. Bé, això és tot. Et sembla si et faig unes preguntes més concretes? Sí, esclar. Quins canvis vas notar més entre l'ESO i el batxillerat? A l'ESO estem de manera obligatòria, però en canvi al batxillerat estem de forma voluntària. Per tant, la responsabilitat canvia, ja que estàs estudiant el que realment t'agrada. Penso que sempre és millor estudiar perquè tu vols. Per què vas triar aquell batxillerat? Bé, en principi jo volia estudiar un batxillerat artístic, però després vaig canviar d'opinió i vaig fer un social perquè, a part de tenir més oportunitats després al futur, jo volia fer un batxibat que és la doble titulació francesa i no tenia l'opció amb l'artístic. T'hagués agradat estudiar un altre batxillerat que no fos el que vas triar? Tot i que al principi no volia, tornaria a fer el batxillerat social, però canviaria les assignatures. La veritat és que me n'alegro d'haver triat aquell batxillerat perquè si no ara no estaria fent el que realment m'agrada. Què estudies ara? Ara mateix estic fent una classe prepa que és com una mena de curs per preparar-te per un grau universitari. Creus que si haguessis escollit un altre batxillerat t'hagués afectat a l'hora de triar què estudiar? Mai se sap, penso que hi ha la possibilitat de que sí, però segurament ho estaria fent en altres circumstàncies i en un altre moment. Com vas decidir que volies estudiar? La veritat és que encara no ho tinc clar, segueixo equivocant-me. Arriba un punt en el qual penses que t'has de decidir ja d'un cop i bé, la veritat és que vaig decidir estudiar aquell batxillerat perquè vaig pensar que seria el que em resultaria menys avorrit d'estudiar i que l'esforç valdria la pena. Això és tot. Esperem que us haguem aclarat alguns dubtes. Fins una altra. Hi ha dues opcions. Podem escollir Tenías
que hacer una pregunta. Millor si la podeu... Explicar-vos una mica el que farem. No. Matemàtiques. Ja hi vaig a buscar el disco. Perquè tu vols. No, que aún no estaba grabando. Has dicho cuando quieras. Vale. Eso no es un avión. No, un avión no. En plan, l'avió serà pas segurament ho estaria fent en un altre moment i en altres sí. El moment en què passa salta l'aranya. Ja que ets tu qui... Que no está. Que ha desaparecido. Que no está. Sí está.